Vaig decidir doncs, retirar-me l'11 de juny, el 12 complia l'any la nena, doncs ja portava dies meditant-ho, perquè la recuperació doncs, no pensava, no? I de fet, ja durant l'any i 8 mesos lesionat, doncs moltes vegades hem començat la recuperació, sempre fèiem un pas endavant, 3 enrere, no suportava les càrregues de treball, començàvem a córrer, se m'inflamava, el cartílag patia molt dolor i fins i tot doncs, en Ramon Cugat, un cop em van operar, m'ho va dir, comença't a plantejar la vida, perquè aquesta lesió és molt sèria i no sabrem si podràs competir a nivell doncs, de segona B i tercera, entrenant 4 o 5 cops a la setmana i competint el diumenge. És una cosa, ja, esclar, com que portes tant de temps de baixa ja t'ho planteges, no? Perquè un mateix ja es coneix molt el seu cos. Jo depenc del meu físic, perquè sóc un jugador molt físic i em conec perfectament. I no és allò que tens un accident un dia per l'altre i has de deixar el futbol un dia per l'altre, no? És una cosa meditada, però costa molt, perquè és una cosa que he fet sempre des dels 6 anys. M'hi he guanyat la vida fins ara i esclar, això costa, no? I la meva il·lusió, el meu somni, sempre ho havia dit, no? Que era que el meu fill o la meva filla em veiés jugant a futbol, no? I no ha pogut ser. I bueno, doncs espero que em vegi en altres facetes, no? El futbol, de seguir entrenant o seguir fent altres coses. De fet, ara he acabat el segon nivell d'entrenador, que puc entrenar fins a primera catalana i sí, el meu objectiu és entrenar, no? Sempre m'agrada entrenar, jo he set a quasi tots els equips un capità, he set capità de l'equip perquè pel meu caràcter líder m'agrada molt doncs, aconsellar sobretot els joves, no? Perquè a mi m'ho havien fet els veteranos i em va anar molt bé i ja es veurà, no? Entrenar, sobretot doncs, l'any que ve entraré al Nacional, em vull treure, per entrenar doncs, fins a dalt de tot i ja es veurà després. Doncs, si venen les oportunitats d'entrenar, doncs encantat. Pujar costa molt, jo he pujat 3 cops amb 3 equips diferents i costa molt pujar i sempre veus doncs, els equips que havien pujat doncs, tenien unes plantilles molt competents, no? amb la categoria i Llagostera doncs, bueno, hem anat treballant mica en mica i al final es va aconseguir, no? Contra tot el pronòstic amb el nàstic i bé, també sap greu, no? Perquè, esclar, estàs lesionat, ho veus des de fora, ja em vaig fer mal a la Copa del Rei, que vaig fer el gol que va suposar l'empat a Camp del Prat i mira, els companys van poder disfrutar doncs, de jugar contra un València en primera i no va poder ser, però bueno, he ajudat en tot el que he pogut des de fora i res, m'he dedicat a fer molts de vídeos de motivació pels companys i bueno, al llarg de la temporada doncs, anar fent resums en vídeos i això per intentar doncs, estar més a menys. El que han fet amb mi doncs, un any i 8 mesos de baixa, m'han respectat el sou, fins i tot em pujava l'Oriol a pagar-me el dia 1 aquí a casa quan estava de baixa, que això avui en dia, tal com està la societat amb la crisi que hi ha, molts clubs no ho haguessin fet i amb això doncs, no tinc cap rancor. No? Si segueixo amb ells bé i si no, doncs, ja buscaré la vida amb altres coses. Personalment el Manlleu amb mi m'ha marcat la vida i van ser 4 anys futbolísticament molt bons. Vam aconseguir el play-off, que feia molt temps que no havien aconseguit. I personalment, doncs, sobretot les amistats que tinc, no? Tant des de dintre del club i com a companys que m'han marcat la vida, com l'Òscar Gel i en Guillem Prieto. I sobretot doncs, perquè el primer any doncs, vaig conèixer la meva dona, ja fa 5 que estem junts, i van tenir la princesa, no? la Carlota, i bé, sí, doncs, a mi em van tractar molt bé, sobretot doncs, l'afició, els àngels caiguts, la gent del poble, i me'ls estimo i sempre portaré el Manlleu al cor. No? L'entreni o no l'entreni, sempre estàs pendent del Manlleu, perquè per mi va ser molt important, i bé, doncs, si hi ha la sort mai d'entrenar, doncs encantat.